Espera't, ¿tens pressa? Què vols? Ha guanyat el València! Vols dir? Quan han quedat? 2-1. Ja. Javier, espera't. Espera, deixa-me-la. Vale, grava'm a mi. No fiquis el dit, si fiques el dit... Espera't. Ha guanyat el València, que no diga que no, Tu culo. Tu culo o tuyo. El mío está en de vacaciones. No vaya que se mora massa... Mira, el camp este no va per res. El ¿Tú de quin equipo eres? Jo del València! Va guanyar l'afició! Guanyada! Que tontet estàs. I tu també! En este editor meu no foques Caravall, que les teves gravacions de vídeo... Va, Va. dóna'm el mòbil. No! Va, dóna'm el mòbil. ¡Ay, que me caiga! Vale, ponem per allà.